top 4, seguida d'anades gratuïtes. Tot una gran trama. T'hauria de pensar. És un lloc molt mullat, ella. És molt d'ambient. Ah, que sí? No, res, molt senzillat. Molt senzillat, s'ha molt dient. Molt senzillat. De petit, de tamany, vol dir. Alt, però mullat, molt mullat. Sí, molt no, molt no. Que pot estar fent el vent. Tens connexió a internet? Sí. Qualsevol banda. Però aquí no hi deu cobertura. Sí, l'entenc. Ah, sí? Molt que poca. Dedo i mela. Quan me marquen ja m'emprenyen i ho llevo. Aquello que se ve allí. No, tu no lo ves. Allà, allà, no entenc. Hay una madera. Sucre d'aquest de canya i sucre... Ah, però allà no tiraven sa merda. Allà no m'emprenyen. Allà no m'emprenyen. Allà no m'emprenyen. Bé, bé, bé. Sí, sí. Ah, també he fet així? Ahà. No, però no n'hi hem de fer d'això. Són deixats. Niu, niu. Tira, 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 tira